Bon dia. Les Balears acaben l'any 2013 com una de les comunitats més sòlides en matèria turística i superen per primera vegada els 11 milions de turistes internacionals. De fet, les illes han estat la segona destinació turística amb major nombre de visitants estrangers de gener a novembre. En total, 11 milions 30 mil turistes, un 7,2% més que en el mateix període de l'any passat. Gràcies, Xavi. Des d'Andratx i el detingut per l'incendi ha quedat en llibertat provisional sense fiança després que a Llora Baixa declarés als jutjats de guàrdia de Palma. La Fiscalia demanava presó incondicional per Ignacio Gómez, el veí de Sa Coma, per presumptament causar l'incendi d'Andratx. Segons fonts policials, el jutge no creu que hi hagi els motius necessaris per acordar presó i ha dictaminat la llibertat provisional sense fiança del detingut. Això sí, li han retirat el passaport i s'ha de presentar setmanalment als jutjats. Bé, i part dels efectius desplegats aquests dies a la serra procedents de la península tornen ja als seus llocs d'origen. Són part dels membres de la Unitat Militar d'Emergències i de les Brigades de Reforç d'Incendis Forestals. Ahir reberen el reconeixement de les institucions i dels companys locals en un petit acte d'homenatge al Centre de Coordinació d'Operacions instal·lat a Andratx. Mentrestant, la Casa Reial ha informat avui que el rei Joan Carles no es planteja abdicar ni té previst fer-ho. Així de contundent s'ha manifestat la Casa del Rei, que ha reaccionat davant les informacions sorgides aquests dies, que diuen que el cap de l'Estat estudia aquesta possibilitat. Ahir mateix varen saber que el rei serà intervingut d'una hèrnia discal el pròxim dia 3 de març, la segona operació en 5 mesos i la setena en 3 anys. La Casa del Rei insisteix que el monarca ni es planteja abdicar ni tampoc s'ho planteja i recorda que l'operació no l'incapacita per continuar amb les seves obligacions. Els primers flocs de neu d'aquest hivern han caigut avui a la serra de Tramuntana, on la temperatura ha davallat de forma notable i la cota de neu se situa per damunt dels 1.000 metres. Anem en directe fins al Pla de Cúber. Allà hi ha la nostra companya Marina Heredero. Marina, bon dia, endavant. La pàgina web del diari El Mundo ha publicat un vídeo on podem veure i escoltar part de la declaració de la infanta Cristina davant el jutge Castro el passat dissabte. La policia podria identificar en les properes hores l'autor d'aquesta gravació il·legal. Bé, és tot. Ara arriba la previsió del temps amb en Joan Barceló. Les notícies tornen a IB3 a les 8:30. Gràcies per la vostra companyia. Que passeu un bon dia. Adéu.